El Racó del Pi és una finca situada al terme municipal d'Almiserà, una finca on els voluntaris de l'Ecomuseu han creat aquest estiu un itinerari pels conreus valencians. Una bona mostra dels diferents cultius que han estat conreats pels llauradors vernissencs al llarg de la història. Aquest itinerari recorre 5 bancals de la finca, un bancal de secà, amb oliveres, garroferes, figueres i ametllers. 2 bancals d'hortalisses tradicionals, amb albergínies, tomàquets, fesols o pedres, un bancal de tarongers i un bancal d'arbres fruiters. Les tasques dels voluntaris per a la creació de l'itinerari han estat coordinades per l'Associació d'Agricultura Ecològica Nedal, la qual gestiona els terrenys. Aquesta associació i la propietària de la finca s'han compromès a realitzar la reconversió de les terres agrícoles en terres d'agricultura ecològica i alhora crear l'itinerari per la història dels conreus valencians, amb el suport de l'Ecomuseu Vernís a Vic. Amb aquest objectiu, s'ha signat enguany l'acord de custòdia del territori entre l'associació Neroli, la propietària de la finca i el col·lectiu Vall de Vernís, a través del seu projecte d'Ecomuseu. Tota la població del territori, no? Que vas a poc, a la llarga. I el comboi que s'ha creat... Bon dia. Hola, Rebeca, com va? Bé, què feu? Estàvem comentant del comboi que s'ha creat en el segon, el voluntari. Ah, sí? I com va anar la pujar a la casa? Com va estar? Molt bé, un èxit. Sí. Ha pujat molta gent. Jo crec que en general, al final, hem començat amb el voluntariat a posar en pràctica la custòdia, no? De forma més visible. El fet de que aquesta nova eina o instrument de gestió no siga tan abstracte o tan a l'hora d'explicar no se'l pot arribar a entendre del tot. És una cosa que costa una miqueta que la gent entenga, no? Però igual així... Com ho expliques tu a una persona a la que vas tu, a qui vols ajudar, per a conservar una finca, un determinat molí o un castell, com li expliques que és allò de la custòdia? Sí, inicialment la gent s'estranya de que clar, vaig a buscar una compensació per mantenir algo que de forma natural ja havia mantingut, però clar, el ritme de la societat en la que vivim ens porta cada vegada a buscar eines que faciliten a la gent que té patrimoni a mantenir-lo, perquè desgraciadament, o bé perquè ja no té un ús, o bé perquè n'hi ha altres factors econòmics més interessants, no? Econòmicament per a aquestes famílies, doncs s'acaba destruint aquest patrimoni. Llavors és el que ens ha fet repensar i plantejar-nos aquesta eina com a una eina útil per defensar i recuperar el patrimoni. Però el problema a vegades és que la gent se sorprèn de que li vagis a buscar una compensació per algo que ha fet de forma natural durant tants anys. Però jo crec que mirant-ho des d'una altra òptica doncs també es paguen diners per mantenir la taronja o per mantenir altres coses, no? L'Estat paga moltes vegades o la Generalitat diners per fanecar, doncs és una mena de la mateixa història però pagant per mantenir un paisatge, no per mantenir una producció. Una compensació tant innovadora, no? Una compensació innovadora, jo crec que és un mecanisme nou que, per exemple, així a Ròtova tenim un cas exemplar magnífic, és el del Centre Excursionista de Ròtova, que ho ha fet de forma voluntària, comprant, no compensant, però comprant i anar protegint, però es pot entendre que això és un acte simbòlic amb molta força, no simbòlic perquè és extensiu, però sí puntual, podríem dir, i que nosaltres amb la custòdia del territori el que pretenem és que això passarà a ser algo més quotidià, no? Més accessible a tot el món. I crec que amb el voluntariat hem fet un passet, a més, per demostrar que no sempre les compensacions poden ser econòmiques, sinó també tècniques, no? D'un recolzament tècnic, de professionals de molt bona qualitat que estan assessorant als propietaris, amb un voluntariat que pot recolzar puntualment i fer alguna tasca de millora paisatgística o de recuperació. Això que comentes ho hem dut a la pràctica en la finca de la Penya Roja, a Ròtova, però el tema d'Almiserà ha sigut una miqueta més complex, no? Allà s'ha dut un acord agrari i custòdia, es diu? Sí, exacte. Allí el Ecomuseu està treballant diferents línies de treball
entre l'acord de custòdia bàsic, que és l'acord entre un propietari i el propi ecomuseu, més bé amb el col·lectiu, que és el responsable de l'ecomuseu. I clar, en aquest acord se signa com un compromís de l'ecomuseu de buscar finançament per poder conservar aquest patrimoni. I quan es té la compensació, doncs, en l'acord de custòdia és el fruit d'aquest acord, no? Entre tres parts, normalment el propietari, l'ecomuseu i la fundació o l'empresa que posa els diners per compensar, o l'associació. I clar, això és en si l'acord de custòdia. Però volien crear una altra variant que fos més dedicada a les finques agrícoles per poder arribar a acords amb aquestes finques per a que facin producció ecològica i a poc anar creant una producció local, primer, i ecològica després, que puguem donar-li eixida a través de l'ecomuseu i així anar a recolzar des d'una altra banda a la poqueta gent que encara està fent agricultura o li interessa fer agricultura des d'un altre vessant, potser. Però aquest contracte en què consisteix? Jo sé que comentaves l'altre dia que té un seguit de clàusules que cal d'alguna manera respectar, com en tota mena de contracte, però aquest és una miqueta especial, no? Sí, el contracte agrari de custòdia, que li estem dient CAC, el contracte agrari de custòdia, és bàsicament arribar a un acord amb el propietari perquè ell complisca uns 20 i pico paràmetres que nosaltres revisarem de forma anual per a poder nosaltres certificar, en fi al cap és com una certificació ecològica, que aquesta persona està fent una producció ecològica. Llavors aquests paràmetres van des del manteniment de barreres vegetals, per a prevenció de plagues, la producció pròpiament ecològica, l'ús d'adobs vegetals i no químics, tot un seguit de paràmetres que nosaltres, amb els experts que envolten l'ecomuseu, que per sort són bons i prous, doncs podem anar revisant anualment i així nosaltres des de bé la vessant tècnica o bé la vessant econòmica podem anar recolzant aquests propietaris per a que continuen la tasca de producció ecològica i a la vegada nosaltres podem assignar un etiquetatge que puguem donar-li eixida a un consum local, comarcal o fins i tot de país. Voleu que fem una volteta? Vale. I al mig de tots aquests projectes, d'alguna manera, com una ferramenta i com un projecte més ha estat el tema del voluntariat, no? Perquè ha intervingut en una finca de custòdia d'un propietari privat, d'alguna manera, i serà un dels productes visibles primers d'aquesta comunitat.